bona tarda. En primer lloc, agrair-vos la vostra presència aquí entre nosaltres per escoltar la presentació de l'Enric Puiggròs. I, esclar, això ja té una espècie de punt previ que ja va començar amb una conferència sobre la nutrició física que va fer en Francesc Puiggròs, i ara, que casualment es diu com jo, ara la fa Enric Puiggròs, que també es diu com jo, i per tant li donaré la paraula de seguida amb molt de gust. Ell és llicenciat en Història, llicenciat en Teologia, és de l'orde jesuïta, i el tema serà sortir fora per tornar a les arrels com a reflexió entorn l'experiència al sud del Sudan. Això em fa pensar que estem presentant un tema important com és el de la universalitat de la religió. En aquest cas, incidint en una comunitat cristiana al Sudan. Ho explicaré. La religió és un conjunt de creences i conviccions, d'actituds i sentiments i de maneres de comportament que vinculen una persona o un grup humà amb allò que hom reconeix com a sacre, misteriós o transcendent i que sovint s'identifica com a Déu o allò diví. La universalitat de la religió, penseu que és un concepte relativament modern, perquè encara avui se senten dir algunes esglésies que fora de l'església catòlica no hi ha salvació, i això és una solemne bajanada, i afortunadament anem guanyant etapes de llibertat i de responsabilitat i dignitat a la nostra església catòlica, però les altres són igualment dignes. La religió, com hem dit, té un caràcter universal i no s'aconsegueix amb una superació de les particularitats històrico-culturals d'un poble. Ell estava al Sudan, la informació és del Sudan. El Sudan era una forma de parlar, de ser, de viure, una filosofia de vida. Doncs aquesta universalitat de la religió implica un respecte per la forma com la gent entén allò sacre, allò sagrat en la seva vida. Què diferent és, per exemple, quan anaven els conquistadors espanyols a Sud-amèrica i a Centroamèrica, que anaven amb un estol de guàrdies. Imagineu-vos ara, avui dia, que haguessin uns quants capellans volent comunicar la religió catòlica, acompanyats d'un estol de guàrdies civils armats amb naranjeros. Doncs així és el que van fer, i així penseu que, m'escapa una mica del tema, però tingueu en compte que només a Amèrica Llatina va morir, també degut al maltracte i a les mines i tot, prop de 20 milions d'indis a mans dels espanyols. O sigui que no tenim, els alemanys i els americans no tenen tampoc una exclusiva de genocidi. Bé, la qüestió és que la capacitat de la religió en ser reconeguda i acceptada per aquells que pertanyen a contextos històrics culturals diversos és molt important. Que aquests senyors de color negre, de mentalitat diferent, facin seva una religió, això és essencial perquè aquesta religió entri de forma natural i respecti la seva forma de ser. Tot això té relació amb el que explicarà ell, per això m'he permès aquest comentari. No és pel domini o poder que pugui acompanyar aquesta religió. La religió ha de convèncer i ha d'entrar dintre de la carn, dintre de la gent, de la forma de pensar i de ser de cada poble. Això significa un procés intercultural que transforma la pròpia religió. La religió es transforma. No és la religió que és tal com l'entenen al Vaticà. No, és que allà és una religió que s'adapta a la gent. Els detalls ja els explicarà ell. Dona una perspectiva inèdita i original que és prou ben entesa i assumida en contextos ben diferents. Sols així parlar de Déu és parlar també dels homes i dones que esperen ajut en les vicissituds de la vida, independentment del color de la pell, del llur idioma o de la seva pròpia cultura. És la gran comesa antropològica que se'ns presenta al cristianisme actual. El gran desafiament del cristianisme actual és resoldre el tema antropològic. Deia Gandhi que la veritat és la veu de la consciència interior, il·lustrada per signes externs que canvia cada instant. Jo crec que això és tornar a les arrels, com ens ho ha anunciat Enric Puiggròs en el títol de la seva
de la seva ponència. Sols així prenem contacte amb les arrels humanes per incidir en una reflexió personal que ens transforma. Per tant, deixem parlar a Enric Puiggròs, és una experiència que ens explicarà amb tot detall i el grup d'estudis s'honora en presentar també els nostres socis i amics perquè és realment molt interessant. Per tant, dono la paraula a l'Enric Puiggròs. Moltes gràcies, senyor Joan Puiggròs. Això que et presenti el teu pare sempre és una experiència així com única. Doncs per mi és un plaer, tot i que us haig de fer, per començar a plantejar abans d'entrar en contingut, m'agradaria plantejar-vos per què vaig accedir a fer-la. Perquè sovint, quan he estat compartint amb persones que després d'un X mesos, jo he estat 9, 3 mesos al Sud Sudan i 6 mesos a Ghana, a l'Àfrica. Després de mesos, poc temps, vaja, doncs començaven a fer xerrades, jo deia, em sentia malament, incòmode, i deia, ostres, no sé si després de mesos pots intentar explicar ni elevar a teoria certes realitats. Jo tampoc conec una part. Conec una part i m'he adonat que Àfrica no existeix. Existeixen moltes Àfriques. Jo quan vaig tornar vaig dir, jo us podria parlar de l'Àfrica dels camps de refugiats de tendes de campanya, de 200.000 persones vivint en condicions absolutament extremes. Jo a aquesta Àfrica no vaig tenir accés solament que tangencialment. Tampoc vaig tenir accés a l'Àfrica de les postes de sol increïbles, de les girafes, em vaig veure alguna a 200 metres, però anant amb cotxe cada poc ens matàvem allà a Nairobi, que és jugar-se la vida, anar amb cotxe per allà, i vaig veure una girafa allà, però no és l'Àfrica tampoc que vaig conèixer. Vaig conèixer una Àfrica, i això us ho vaig comentar també l'anterior vegada, de gent normal. Una Àfrica que podríem dir de gent que intenta sortir endavant a la vida. Però bé, vaig dir, per què vaig accedir a fer aquesta xerrada si tenia aquestes com resistències? La primera, m'entendreu fàcilment, als pares no se'ls pot dir que no. Per tant, clar, també m'ho va demanar i amb molt de gust, i també tornar a casa, al poble, també és un motiu. Després també, clar, havia dit que sí a la meva mare, i no puc dir que no al meu pare, no? Llavors dius, clar, jo havia explicat, llavors tots contents, vaig explicar Ghana, i llavors ara explicaré Sud Sudan. No em queden més països, per tant, tranquil, ja no us donaré més la pallissa. Per tant, però sí que deia, és diferent, són diferents les experiències que vaig tenir, i a l'anterior vegada a l'Agermanament Solidari vaig compartir una experiència a partir també del testimoni del doctor David Abdullahi, els que hi vau estar, doncs ara aquest cop és un altre tipus de reflexió, que va ser motiu del que vaig viure. Per tant, per començar, el primer motiu és aquest, és definitiu, però després també us haig de confessar que també hi ha un altre motiu, que és que em vaig convencent de la força que té la paraula a l'hora de transmetre situacions i vivències que sobrepassen la pròpia capacitat de viure-les. Àfrica sobrepassa, però és que hi ha moments a la vida que vivim situacions que ens sobrepassen. I per tant, hi ha un repte de llenguatge, de fer primer referència a una experiència que em va fer tornar a les meves arrels i per tant intentar també expressar això, em permetré també parlar i parlo des de la meva identitat i com ha dit molt bé en Joan, clar, jo també parlo des del meu ser jesuïta, ser capellà i per tant també des de la meva fe cristiana. Us deixo a vosaltres el traduir cadascú al seu moment personal, però per tant jo sí que ho parlaré des d'aquest moment personal meu. I després també des del convenciment, i amb això us ho ben asseguro, no cal viatjar tan lluny per trobar les pròpies arrels, no estic dient això, el títol no vol dir això, però sí que és veritat que jo viatjant lluny m'he trobat a mi mateix, i això és el que jo us vull comunicar. Tothom s'ha de trobar a si mateix i per tant aquest exercici, si jo us puc donar, us puc invitar d'alguna manera a fer aquest exercici personal, cadascú trobarà la seva manera. Potser algú no se sentirà massa invitat a viure en aquestes condicions, però potser algú sí.
però en definitiva sí que jo puc dir que ha estat una experiència que a mi ha suposat una benedicció, ha suposat una gran vida. Bé, en el decurs d'aquesta estona us parlaré d'aquests 5 punts i que pretendrien al final culminar primer doncs, per què va arribar, per què jo acabo aterrant al Sud Sudan, no? I després unes pinzellades sobre el país, la situació del país tal com me'l trobo, el projecte del Servei Jesuïta Refugiats, aquestes sigles Jesuit Refugee Service, que és la ONG jesuïta amb la qual vaig estar col·laborant, i després també culminaria en això, de quina manera, què aprenc, de quina manera trobo les meves arrels i en quines coses jo aprenc. Primer punt, intentaré ser com intuïtiu, més que no molt sistemàtic. Per què el Sud Sudan? Mireu, primer, el context de la meva vida, és a dir, en aquell moment, l'any 2011, setembre, els jesuïtes, en boca del jefe, que anomenem provincial, doncs em diu: Enric, portes 18 anys a la congregació, has acabat la formació, tenim una formació més llarga que jo que sé, i has d'aturar i fer un temps de reciclatge, de llegir el que està a la teva vida de formació, doncs clar, són molts anys, 18 anys, i per tant fer una mica una síntesi personal de tots aquests anys de formació intel·lectual i vital també, has crescut molt com a persona, per tal de preparar la incorporació al compromís definitiu com a jesuïta, que el vaig fer aquest setembre passat. Per preparar això convé que t'aturis i que vagis fora, que tanquis totes les feines que estàs fent i te'n vagis fora. Tant pot ser a Salamanca, que hi ha diferents llocs en el món, als Estats Units o a França o tal. Llavors vaig dir, doncs molt bé, has d'aturar. Llavors, per què Àfrica? Jo sempre havia tingut un desig d'anar a l'Àfrica. I amb el desig, per què? Doncs primer perquè és una opció bàsica a la companyia universal dels jesuïtes. Tenim 5 opcions. Una de les 5 és Àfrica, el continent dels oblidats. I com a tal, doncs la companyia té una opció estratègica de sempre potenciar i enviar, encara que tinguem recursos minsos, dedicar gent a l'Àfrica. I enviar. Especialment treballant amb els més desafavorits, és a dir, amb els refugiats. Per tant, però sobretot hi havia al darrere també l'Àfrica com un lloc on m'obligaria a sortir de la meva cultura i m'obligaria a sortir d'aquelles tasques que estava fent, de molta gestió, moltes reunions, bastant estrès, i que sospitava que tornaria, com ha estat, de tornar a una feina de molta gestió i també una feina, per entendre's, del primer món, també, que té molt sentit i li veig molt sentit, però que sí que era un parèntesi que creia que necessitava. Clar, evidentment, la data de la formació em començava al gener. Llavors, com que jo estava treballant en una escola i com sabeu el curs comença al setembre, doncs jo vaig dir no començaré fins al gener, doncs vaig demanar de començar 3 mesos a anar-me'n a un país de l'Àfrica a tenir una experiència amb refugiats. I per això em vaig posar en contacte amb un projecte del Servei Jesuïta Refugiats i el Sud Sudan, perquè era un lloc amb un projecte que us explicaré que permetia tenir una experiència petita de 3 mesos. Aquesta experiència, el Servei Jesuïta Refugiats, va ser una ONG creada per un general, el màxim mandatari dels jesuïtes en els anys del 65 fins al 81, que va ser Pedro Arrupe, basc, que va imaginar-se al segle XXI la gran xacra mundial serà el moviment poblacional massiu al món dels refugiats. S'ho va imaginar, va ser visionari, i és veritat, ho ha estat. Està sent la xacra. Els grans moviments de població fruit dels desastres naturals, fruit de les guerres, de les violències. Es crea aquesta ONG que té com a objectiu, des del món de l'educació i del món de la formació, respondre en els llocs de màxima crisi humanitària. Després us explico més. Per tant, aterro en aquell país a causa d'això. Per tant, s'explica pinzellades del país. Espero que ho veieu més o menys bé. Veieu el Sud Sudan, ara sí que m'aixecaré un moment perquè això ara faré de profe. Veieu que el Sud Sudan, aquest monstre,
del Sudan, és el país més jove del món. Val? Llavors, teniu la part de dalt, que és la República del Sudan, que és la part musulmana, per entendre'ns, i la part verda, la República del Sud-Sudan, és un país doncs, que es crea el juliol del 2011, després de 23 anys de guerra civil. Un país doncs, diguem que ve tradicionalment de l'antic gran imperi d'Egipte, d'un condomini anglès, i per tant la llengua vehicular és l'anglès, després a part d'unes desenes de llengües diguem locals, que no hi ha qui les entengui per cert, i per tant en aquest país, en aquest context, és un país amb aquesta estructura, una sèrie de províncies. Veieu aquesta d'aquí baix que diu Central Equatoria, aquí sota, rosa, doncs just al costat allà on posa la Q, al darrere hi ha una lletra ben petita que diu Yei. Aquest és el poble on vaig anar jo. La capital és Juba, també en aquest requadre rosa, és la capital del país. Val? Aquest país té més de 8 milions aleshores. Aquest és un cens. Els censos i la informació del país és, diguem que, aproximada, inexacta, perquè estem parlant d'un país amb una multitud de refugiats bestial. Per tant, qualsevol sense els refugiats. I ja us aniré explicant tota la complicació geopolítica del territori. Faré pinzellades i ho complicaré una mica perquè ja veureu que és bastant com complicat. Però bé, és una capital doncs, de 300.000 persones aleshores. Yei és la quarta ciutat del país amb 40.000 habitants i jo arribo 2 mesos després, el 8 de setembre, arribo jo a Yei, aterro 2 mesos després de la independència. Per tant, podeu comprendre una eufòria del país bastant notable. Aquest país és un país que econòmicament se sosté de l'agricultura. Àfrica, diguem, en els terrenys fèrtils, és espectacularment fèrtil. Allà plou una mica i emergeix el verd, però espectacular. Però amb una manca d'estructura, de capacitat de poder fer agricultura extensiva, doncs també bestial. Clar, encara anaven les aixades. O sigui, el concepte tractor, res. Però és que no perquè no sabessin què és un tractor, no, perquè és que hi havia 10 metres quadrats i llavors hi havia... Dius, però, a veure, escolta, i si fem una gran superfície, llavors sortiria producte a manta i podríeu abastir els mercats de la capital. Bueno, és un tema que ells mateixos sabien que havien de fer-ho, però cal una inversió bestial. Per entendre'ns, l'experiència d'aterrar allà, o sigui, la sort d'anar a aquests països i els que heu estat a l'Àfrica, el més pràctic és arribar com més ràpid al destí, perquè et peguis la torta màxima i llavors ja a partir d'aquell moment comencis a acostumar-te. Perquè això de fer-ho a poc no va, no? Sinó dir, mira, que et trobis, arribes mig marejat i et trobes a dins la cabana i llavors dius, bueno, a veure què m'ha passat, no? Per on m'han vingut les tortes, perquè és un altre planeta. El problema ve quan tornes, perquè l'altre planeta és aquest, això també que consti, o sigui, l'altre planeta és aquest d'aquí, el nostre, O sigui, la tornada és la més dura, val? Però això és una altra xerrada. Per tant, quan arribo com puc allà, arribar a destí, però és que l'experiència de l'aeroport aquell va ser una experiència també de dir, bueno, per on sortirà la maleta, si em sortirà, una cosa absolutament desmanegada, un aeroport muntat encara provisionalment, 2 mesos d'independència tampoc donava per muntar un aeroport, no encara? Massa. Per dir-vos una idea, per donar-vos una idea, a la tornada es van fondre els ploms de la terminal mitja hora abans d'agafar el vol. Jo vaig dir, jo no em pujo a l'avió. Perquè clar, dius, hi havia algun escàner per passar maletes i tal, però clar, van passar allà les maletes, diguem, riu-te'n, allà podia entrar tothom, vaja, amb el que volgués, no? Per tant, dius, és un concepte, entres en conceptes que jo, després de 3 mesos, vaig dir, ai mira, s'han apagat els llums, i bueno, no va passar res perquè se m'havien anat apagant els llums cada 2 dies els darrers 3 mesos, saps? I llavors, per tant, no... Bueno, jo perquè tenia llum, diguem, la gent no tenia llum, Per tant, doncs, això era
era una constant. No? Per tant, fonts de riquesa, agricultura i petroli. El petroli és una font de problemes també, com a tot arreu, oi? Però bé, estem davant d'un dels països menys desenvolupats de l'Àfrica. L'any 2011 és el país amb major mortalitat infantil i l'índex d'analfabetisme femení més alt, dels més alts. És un tema molt greu, aquest de la dona i de la noia, que després el trauré més. El tema del petroli, aquest és un dels problemes. Fixeu-vos això, la frontera, veieu aquesta línia negra que travessa, els punts verds són els pous de petroli, veieu que són al voltant del pas fronterer. Ja veieu per on han anat les tortes entre els dos països i per on es justifica les tortes. Però clar, encara continuen, aquest és un punt calent entre els dos països, perquè veieu la línia verda que se'n va cap amunt, no és el riu. Són els viaductes del petroli per anar a les refineries. És a dir, perdoneu-me l'expressió, és una mica baixada de to, però diguem que la República del Sudan té agafat el Sud-Sudan per les refineries, diguem. Sí? Vale? Per entendre'ns. Clar, què passa? Si jo tinc el petroli i no puc refinar-lo, clar, qui posa el preu i qui guanya el marge? Llavors, com ho solucionava el govern? Feien una petita invasió de territori i anaven, conquerien això ara, l'any passat, que va estar a punt d'haver-hi esclatar una altra crisi. Llavors, per què? Perquè és l'única manera, perquè no tenen prou infraestructura de fer les seves pròpies refineries. I també estan a mercè de les grans petrolíferes. Clar, aquí tampoc és que el govern sigui tot net. I després, volen guanyar tots els diners, però tampoc per fer els serveis socials ni les escoles, diguem. No ens enganyem. Per tant, clar, a Juba era un espectacle bastant notable veure la capital, però clar, alguns dels edificis t'anaven dient «Coita, aquest edifici no està mal». I llavors deien «Sí, aquest és el del ministre tal, l'altre és del bisbe no sé què, l'altre és del germà del ministre, l'altre és...». Anaves veient construccions que no estaven gens malament i anaves dient «Ja comences a entrar el diner del petroli». Llavors no eren optimistes en això, dient com entri més els diners del petroli, pitjor anirà presumiblement o més es desenvoluparà la corrupció. Per desgràcia, una cosa que ha passat a Uganda, que ha passat a altres països. Fixeu-vos que, a veure un moment que torno al mapa aquest que us deia, veieu que està rodejat a sota Uganda, Kènia, República Democràtica del Congo i República Centreafricana. Són països amb una alta inestabilitat sociopolítica també. I després ja veureu que ja la inestabilitat aquesta afectarà tant com a agent passiu o com a actiu al país. D'acord? Doncs bé, tenim aquest el petroli, és un problema greu i real. No? L'altre és la Segona Guerra Civil. Clar, dir Segona Guerra Civil és perquè n'hi ha hagut una primera, però vaja, és una permanent guerra civil. No? Aquí tenim el pare de la pàtria, John Garang, que va morir d'accident d'helicòpter ja quan la pau estava signada. Per tant, i va ser real, no va ser atemptat, sembla. Però John Garang és un dels personatges. Tenim l'actual president i, a més, li agrada aquest barret, no se'l treu ni per dormir. O sigui, va venir, aquest és un barret que li va donar el George Bush, això l'Aznar estaria molt envejós, diguem, amb això, perquè no li va donar cap barret. Doncs el Salva Kiir és l'actual president i era coronel general de la regió de Yei, d'on vaig estar jo. Allà hi ha una pista d'aterratge que van ser construïda els militars perquè és una zona estratègica perquè hi ha contacte amb molts països i per tant allà jo passejant-me perquè era un lloc on arribaven aeroports, jo no vaig tenir l'experiència d'aterrar en aquella pista, però hi havia cascots de bala encara, allà hi havia hagut molts combats. Per tant aquest president va venir, és encara el president actual. I hi ha també el vicepresident Riek Machar. Per què poso aquest el vicepresident? Mireu, els dos de dalt són d'una tribu i el Riek Machar d'una altra. Però que tots els tres, diguem que combaten el mateix bàndol. Però aquest d'aquí baix li va fer el llit a l'altre, al Garang, en un moment donat, amb amb Omar al-Bashir. Omar al-Bashir és el president de la República del Sudan, o sigui, el de dalt, l'actual. I hi ha el trencament. Per què? Les causes és, primer, l'any 83, Omar al-Bashir, com a president aleshores ja del Sudan,
Aleshores, decreta la xària. La xària és la llei islàmica i per tant això vol dir que els infidels, per tant els no musulmans, doncs passen a pla B, és a dir, no poden tenir accés a cap mena de poder polític i per tant la marginació no solament és política sinó també econòmica. Per tant les minories és un tema religiós però també és un tema polític. Val? Evidentment les minories religioso-tribals, estem parlant que el sud és majoritàriament cristià, per dir-ho d'alguna manera, i animista. Un incís. Parlar a l'Àfrica de cristianisme, parlar a l'Àfrica d'islam, s'ha de fer sempre amb molta prevenció. Perquè al darrere les creences ancestrals estan molt arrelades. I les creences dels esperits i de... Bueno, sí, i tot aquest tema de les malediccions i la bruixeria és un corrent, a vegades subterrani, a vegades no subterrani, que emergeix, que està sempre present amb els dits cristians i els dits musulmans. Vale? Penseu que en trobades amb catequistes, després us explicaré, parlaven de a vegades les visites que algunes persones, fins i tot ells mateixos, feien als curanderos o els bruixots de la tribu, vale? Per curar certes malalties i tal. I, per tant, és un tema molt seriós. No? Però bé, tornant, tot i amb això, podem declarar que el sud és més o menys majoritàriament cristià. Clar, per tant, estem parlant de que en decretar la xària era el nord, majoritàriament musulmana, que dominaria el sud. Territori fèrtil, al nord, a mesura que ens anem anant cap al nord, anem apropant-nos al desert, per tant és més sec, més pobre, i per tant el sud és el territori més fèrtil on poden guanyar recursos per l'agricultura i també estem en aquesta regió central que veiem als pous de petroli. Bé, per tant, aquest esclata la guerra, però clar, en el decurs d'aquesta guerra de 23 anys, amb dues fases diferents, clar, hi ha problema també de lluites intertribals en el bàndol del sud. I clar, ningú és un sant. Aquí, ningú és un sant. Solament per dir-vos, aquest vicepresident, actual vicepresident que ha parlat davant de la ONU, és responsable d'una massacre de 150.000 persones. Però no dels del nord, no, de la tribu del Jongarang. Estem parlant de nens soldats, estem parlant de prostitució infantil, estem parlant d'això, tot això, estem parlant d'això. Estem parlant del mateix país que quan acaba el 2005, acaba aquesta crisi, comença la crisi humanitària al Darfur, que és un altre tema, que arriba molt més enllà en algunes coses del que jo us arribaré a explicar. No? Una anècdota en això, no? Dona per moltes pel·lícules, però aquest senyor d'aquí de baix, del Riek Machar, es va casar amb una cooperant escocesa en segones núpcies. Els africans, amb això també, el tema de la poligàmia també està extès. Llavors també el tema cultural amb el cristianisme és tot un tema, perquè hi ha moltes persones, i moltes dones, en aquest cas, que per qüestió econòmica, per sobreviure, accedeixen a casar-se en segones núpcies, o sigui, ser la segona dona. Val? I per tant han d'abandonar els sagraments, i és un tema pastoral, han d'abandonar, venen a missa, perquè les veies a missa, i molta gent no combregava. Clar, el bisbe, jo li vaig treure el tema, no? I ell deia amb molta preocupació si és un tema molt seriós que tenim, perquè no és un tema moral, de dir què fem, que ara és el que el papa Francesc està demanant de l'atenció pastoral, no és un tema moral de dir si poden o no combregar, és un tema de drets humans, que és que la persona, que la dona, diguem, necessiti casar-se, accedir a una cosa que no vol per poder sobreviure. El mateix amb la dot. El mateix amb l'abandonament escolar, que després entrarem les noies. Val? Per tant, el tema de la poligàmia no és un tema moral, és un tema de drets humans. Per això el judici jo no estic fent un judici moral sobre la qüestió, però al darrere hi ha un tema de social molt important. Sí? Per tant, el tema de la xària es troba en aquest origen de la crisi i comença una guerra complicada a l'hora de veure els diferents equilibris de poder, però també un tema econòmic. Al darrere, si tu estàs marginat políticament, econòmicament, la conseqüència és evident. Diguem, tens menys part en el pastís. I finalment el tema de les tribus. O sigui, jo no em vaig enterar ni de la meitat en el tema de les tribus. És molt complicat.
I per entendre, ja sé que també parlar del Barça en aquest context és una mica lleig, però és que s'entén molt bé. Us en recordeu quan van presentar aquest últim africà que han comprat, aquest l'Àlex Song? Que van anar 25 persones amb ell a la presentació, que era el cosí segon, el cosí tercer i el germà del cosí valencià, perquè tots són família. Clar, quan tu tens un càrrec polític, religiós, el que sigui, saps, no que et surtin familiars de sota les pedres, no, saps que tens dret a que hi hagi gent que t'envolti i que es beneficiï del sistema. I no és corrupció, és la tribu. Llavors anaves a casa del bisbe i veies, i aquesta família vivint aquí? I anaves al governador i aquests aquí? Bueno, i apareixien gent, no, soc el cosí i ja està. I és un tema molt seriós, perquè quan tu dius certes renúncies, fins i tot compromisos que comporten renúncies, clar, el tema de la tribu és un xoc cultural molt fort. No? Per tant, entrar en contacte amb aquest tema és molt complicat, i abans que en la presentació parlava del tema d'Amèrica, no? Doncs clar, de dir, no pots anar dient això és una aberració cultural, parlar del tema de les tribus, és dir, bueno, a veure, que m'expliquin, no és que aquí no has d'anar jutjant a priori, oi? Val? Però és un tema, jo us transmetré molta complicació. Però bé, per tant, clar, quin país em trobo? Em trobo en un país desmanegat en les infraestructures. Em diuen, quan surto de l'aeroport, que ja tenia un impacte total, pujo la furgoneta, fem 2 carrers i em diuen, bueno, acomiada't de l'asfalt pels següents 3 mesos. I estava a la 4ª ciutat del país. 2 hores d'un camí amb sots i tal, bueno, indescriptible, i bé, però és un país sense infraestructures, sense. I per tant, tampoc educatives. Ara després parlaré del tema. Clar, però amb una eufòria independentista molt gran, molt gran, 2 mesos, la gent estava molt il·lusionada, estava honestament il·lusionada, perquè hem patit tant que qualsevol cosa ens anirà millor. I per tant un ambient pacificat però diferent, és a dir, aquesta petita fotografia, després en veureu una altra, és dels marges del camí, no és que sigui gent vivint al carrer, no, era el mercat, era el camí. Jo el segon dia, clar, és un lloc suficientment pacífic i per tant vaig poder caminar fins al poble. Jo estava en una casa, diguem, era una zona rural i per tant hi ha com finques, en anglès diu compound. Llavors estava a 45 minuts caminant del centre de la ciutat. Llavors anava caminant per aquest camí que veieu aquí a l'esquerra, i a la vostra esquerra, i per tant doncs anava, i era un tema de crits que m'anaven dient home blanc, després us parlo d'això. I per tant un ambient diferent, les olors, els colors, ser el diferent. Aspectes del país que em semblaria important perquè es troben a la base dels impactes que després jo tindré. L'educació, mireu, aquesta és una escola que jo vaig anar és un terme mig, és a dir, el lloc on jo vaig és un lloc amb un sistema educatiu que està molt desenvolupat comparat amb el que a la resta del país està. Per què? Perquè és un lloc on hi ha hagut una pacificació prèvia, abans del 2005, i la ONG on estava fa de Ministeri d'Educació, feia de Ministeri d'Educació. Es va dedicar els darrers 3 anys a reunir els representants de totes les escoles i instituts i a donar-los criteris per crear un itinerari pedagògic per començar l'escriptura, la llengua anglesa, les matemàtiques i la formació de professors. Professors que havien estat molts d'ells a camps de refugiats. Però aquesta escola veieu que està en el jardí, a la vostra esquerra. Aquí no sé si veureu que es veu un número al terra. Era la pissarra. És a dir, jo vaig visitar, estaven fent com una espècie d'auditoria. Llavors vam anar a la classe de segon, que era aquesta, era sota un arbre. Perquè no tenien aules per quart, cinquè i sisè, però primer, segon i tercer ho feien a sota l'arbre. No tenien aules. Llavors, aquell dia van tenir dues classes menys perquè va ploure i per tant tothom se'n van tocar la campana i tothom, perquè estaven molts d'ells descalços, per cert, estaven a 45, una hora de camí caminant de l'escola. Jo m'estava passejant entre les files per veure els nens i tal, jo mirant les cares i fent-li les gracietes, i estaven escrivint al terra, jo estava trepitjant-los la pissarra, estaven fent càlculs, matemàtiques,
perquè hi havia 3 persones amb una petita pissarra, diguem així, en plan dinar 4, i després estaven els altres, doncs no, amb el ditet i el terra, no? I després aquí veieu aquests 2 educadors que estaven parlant-los i intentant veure, doncs això, i aquest arbrot així immens és un arbre de mango. Aquest és el meeting point en tot poble. En aquests arbres es fan les reunions del poble, es fan els batejos, jo vaig fer alguns batejos, vaig batejar més nens en 3 mesos que els que batejaré en tota la meva vida, n'estic segur, perquè amb una tongada em vaig batejar 50, llavors va ser tot una experiència bastant espectacular, això. Bé, i aquesta és una aula, veieu una aula, veieu que tots hi ha uns uniformes i estaven fent càlcul numèric en aquell moment, els hi va posar una sèrie d'operacions, per què? Perquè el que feien és una assessoria, un programa per ajudar a ensenyar als professors perquè ajudin a ensenyar més, perquè són gent que no ha anat a la facultat, són gent que en els seus camps de refugiats van fer de professors. Però clar, són gent que prou feines havien tingut l'educació obligatòria. Per tant, sabien llegir i escriure, però ja para de comptar. Per tant, l'educació és això. Però és que en altres llocs del país no hi ha ni això. Allà hi havia una màquina de fotocopiar a l'oficina, on després us ensenyaré l'oficina, que s'imprimien tots els controls d'avaluació de tota la província. Clar, 15 dies escoltant que era horrorós. Però clar, és que hi havia... Llavors, aquest és el sistema educatiu que té un país. Així pot començar un país? Doncs comença així un país. L'altre tema que us deia abans, les dones. Mireu, aquesta fotografia esteu presenciant un debat, va ser una experiència espectacular, que és un debat que van fer entre 2 equips, 2 escoles, que hi havia nois i noies, congolesos, per tant eren refugiats, que en un any, de parla congo és de parla francesa, en un any havien après anglès, eren becats 100% per aquesta ONG, els estudis, i en un any eren capaços de dur un debat molt reglat, amb un tribunal, veieu aquí, en anglès. Amb un anglès més que acceptable. Més que acceptable. I a més amb proves i tot, una cosa molt interessant, molt interessant. I veure les noies com, doncs això, estaven sent ensenyades en el mateix nivell i moment que els nois. Què passa? Quina situació hi ha al darrere? Doncs això, també, les noies, l'índex d'embarassos prematurs és espectacular. A partir dels 14 anys, i si les famílies són també, perquè tot i que sigui majoria cristiana, però hi ha també musulmans, i la família és musulmana, doncs això, a partir dels 14, 16 anys, comencen ja a buscar marit, i per tant no hi ha cap mena de problema de deixar l'escola, no, ja tens escola, ja has viscut, i per tant fora, sí, ja està. Clar, és un tema de dignitat, també, un altre cop, no? Per tant, promoure l'educació, especialment a les noies, promoure l'educació sexual i afectiva, però també el diàleg amb les famílies perquè no deixin l'educació és molt important. Traumes de la guerra, violència permanent. Mireu, allà tothom estava traumat. Quan estàs en un poble i mires i veus certes mirades, te n'adones, no és per aquest ha traumat a mig món, però no és aquest el trauma. Tothom tenia traumes. Fins i tot en la diòcesi on estava jo, en aquell poble, hi havia una diòcesi amb uns 20 capellans. I comentant-ho amb un company meu que estava allà, em deia, mira, en aquesta diòcesi tots els capellans han tingut algun trauma o bé que han vist execucions al davant o el que sigui. Però és que tota la gent té algú a la seva família que ha estat assassinat o ha desaparegut. Aquest senyor us sonarà potser fa 2 anys una campanya de Joseph Kony. No sé si sonarà, hi va haver una campanya internacional, Joseph Kony, de crims de la guerra. Aquest és un sonat, per començar. O sigui, no té altre qualificatiu. És un sonat que ve d'Uganda i va crear la Lord Resistance Army, que des d'ara us he posat el mapa, des d'Uganda va començar a crear una espècie de guerrilla, muntant unes desgràcies personals arreu. Però clar, què passa? Doncs d'Uganda el persegueixen, se'n va a la República Democràtica del Congo, cap problema. El fan fora de la República Democràtica del Congo, cap problema, se'n va a la República Centreafricana. Cap problema, se'n va a la República Centreafricana, entra a Sud-Sudan. Per tant, en un moment en què hi ha la guerra al Sud-Sudan,
aquest sonat que comença també a passejar-se per aquests països, també a endinsar-se en el Sud Sudan. Per tant, en un moment donat, en aquell territori expliquen que hi havia primer les tropes del Sud Sudan, després les tropes del nord, perquè hi havia combat, i després les tropes d'aquí, d'aquesta guerrilla del LRA. Què passava, per tant? Que el moviment poblacional al Sud Sudan i al Congo, que eren fonamentalment en aquella regió on estava, doncs hi ha molts de Sud Sudan que s'han anat al Congo i del Congo que han anat al Sud Sudan, era o bé perquè per guerra, però molts eren pel teu propi exèrcit, dels teus, dels que et defensaven. Per què? Perquè si venia l'exèrcit passava dues coses, totes dolentes. Una, que vinguessin i et saquegessin. I ja està, bueno, molt bé. Però una altra és perquè no tinguessis fills. Però l'altra és que tinguessis fills. Llavors, si el teu fill se l'endurien per ser nen soldat. I si era filla, se l'endurien. Hasta aquí puedo leer. Per tant, veien l'exèrcit, ja no miraven de quina marca, se n'anaven, tothom fotia al camp. Clar, estar contínuament amb l'espasa de Dàmocles en un país que no saps per on et plouen els cops és inenarrable. Per tant, per molta il·lusió que hi hagi en la restauració del país, que és el país que em trobo, el trauma aquest tardarà en generacions. Molts dels infants han nascut en camps de refugiats. Camps de refugiats, a la fotografia que després veureu i que estava a la portada, que era aquell canyís, era un camp de refugiats que estava a una hora del lloc on vivia jo, que era un camp de refugiats petits solament de 8.000 persones, on ja hi havia escoles fetes d'obra, perquè ja portaven 15 anys. Hi ha nens que han nascut en un camp de refugiats i per tant s'han acostumat a viure en un camp de refugiats. Bueno, en lloc de ser lones de tenda de campanya ja són cabanyes, túculs, que es diran, després us ho explicaré. Bueno, però cap problema. Clar, això doncs, s'ha d'entendre, no? I després, un context de l'entrada massiva de diners del petroli, que hem de veure a qui beneficiarà. Sí? Bé, això ho passaré més ràpid, però per entendre el projecte del Servei d'Ajut a Refugiats doncs hi havia aquesta oficina, una casa, on hi havia un lloc on diversos treballadors tenien diversos projectes. Treballadors que eren exrefugiats, contractats per aquesta ONG que els dona un sou, per tant tenien treball, que podien entendre què havia passat la gent i llavors treballaven en quins projectes? Fonamentalment 3. Assistència a professors, per tant això que us he explicat jo, catequistes, perquè també en ser de la Companyia de Jesús, aquesta ONG, hi ha un intent també de programes pastorals per ajudar a esglésies locals a la traducció de materials de catequesi a les llengües vehiculars. Perquè la gent no entén. Clar, jo a la missa, jo de vegades deia missa, llavors deia en anglès, llavors em traduïen l'homilia, tenia un al costat que em traduïa, espero que bé, l'homilia. No? Bueno, doncs ja està. Però els catequistes han d'explicar també el catecisme. Llavors està bé traduir, però no solament això, sinó formar-los. Són catequistes també que han estat en camps de refugiats, amb una cultura limitadeta també. Doncs també podeu oferir una formació. Podeu oferir una formació a les dones. Podeu oferir programes de generació de recursos. Dones que estaven soles, dones que havien estat abandonades, que no tenien recursos. Clar, és un problemot. Com puguin arribar a tenir recursos econòmics suficients per poder dur endavant les famílies, perquè hi havia moltes dones abandonades. I les escoles, que ja us he explicat una mica, també perquè m'agradaria poder deixar temps i explicar una mica més el cinquè punt, que era el que us oferia. Per tant, amb tot aquest escenari, quins impactes? Com és que jo puc dir que anar-me'n tan lluny pugui retrobar les meves arrels? Mireu, primer, viure en poc. Clar, dic, el que us deia abans que és millor entrar ràpid, jo em trobo que al cap de 48 hores de sortir em trobo que aquesta va ser la meva casa durant 3 mesos. No? Era una cabanya. La diferència entre aquesta cabana i la d'un poblat és que en lloc de paret d'aquesta més de totxana i és paret de fang. Però és
era això i a dins d'una habitació, o sigui, no hi havia més, semblava molt gran, però res. I hi havia 2 habitacions, en aquell moment era un lloc on hi havia pels voluntaris de l'organització, de fora del país. Aquesta era la meva dutxa. Bueno, l'experiència meva de fer això, vaig agafar molta perícia. El lavabo no us l'he estalviat, la latrina, diguem. Tampoc no cal entrar en detalls molt escabrosos. Bé, clar, per mi això una cosa, bueno, que tampoc no és una cosa, dius, bueno, viure de campaments, no? Et vas fer mentalitzar i dir, bueno, viure de campaments 3 mesos, no? Bueno, no solament és això, no? Perquè jo estava vivint molt bé comparat amb el que altres vivien, no? Viure en poc. També és una experiència que purifica, viure amb menys, si vols. No? Dignitat. Aquest senyor es diu Dominic. Aquest senyor no sap ni llegir ni escriure. I parla 6 llengües. Per tant, a mi que m'expliquin què és la dignitat i què és la cultura. Sí? 6 llengües. Em prenia el pèl tot el que el volia. M'anava marejant, sempre em començava... Sempre teníem el mateix joc cada matí, que és que jo m'aprenia les salutacions amb la llengua, que era, o sigui, per exemple, ell deia apure, llavors jo havia dit d'apure, que és, bueno, què tal estàs? Estic bé, vale? Bueno, ja està. Llavors això ho vaig aprendre. Llavors, quan jo havia après, em deia una altra frase i m'anava marejant. Durant 3 mesos vaig anar agafant frases, ell em prenia el pèl, bueno, jo em deixava prendre el pèl, bueno, ja està, es tracta d'això també, no? El nou vingut, no? El pardillo, per entendre's, no? Doncs era això, no? Doncs la dignitat, no? Aquest senyor, doncs això, amb la humilitat de viure, no sap llegir ni escriure 6 llengües. L'alegria. Això també els nens, també, a veure, jo era raro. Primer perquè tenia la pell rara i alguns nens et feien aquest gest, que era que a més rascaven, llavors miraven la mà a veure si destanyia, no? Si estava tacat. No? El problema, dic, sí, clar, és veritat, sóc jo que estic tenyit, no? Perquè clar, normal és ser negre. No? Tenia 2 problemes, que no era negre i que tenia herba a la cara, que m'havia crescut herba a la cara, em deien, no? Bush on my face, deien, no? Llavors, doncs tenia 2. Llavors, l'alegria que veies, però també com interactuar, és a dir, el nouvingut, el ser el raro. És a dir, en totes les cultures africanes, i els que heu estat, sabreu que hi ha un concepte d'home blanc, persona blanca. En allà és Kawaja. Llavors, en aquell camí que us deia que feia 45 minuts de caminant, anaven sentint sempre Kawaja, Kawaja, how are you? Sempre, a tots els nens. Llavors venien allò cridant allò, més els nens era una sobreexcitació, jo era un PortAventura, diguem, amb potes, perquè clar, era la màxima atracció del món, que era veure, i a més a vegades se m'acorrien a fer footing, llavors ja era la màxima, no? Que era jo amb pantalons curts, i la gent deia, aquest tio que ha vingut del planeta no sé què, fent això, no? Perquè no ho feia ningú, perquè clar, allà la gent no fa esport, perquè com que la seva vida ja és un esport, perquè clar, no, jo va fer un tio que es posi a anar a fer footing, què és això? Bueno, doncs total, que els nens, llavors, Kawaja, i fa gràcia el primer dia. Al 5è comences ja a dir-te, aquests tios m'estan prenent el número o què? Perquè a més em començaven a dir coses i et feien sentir incòmode. Em sentia incòmode. Sentir-te incòmode sent el diferent. Quina gran experiència. Quina gran experiència. Amb el recel amb què mirem nosaltres persones amb determinades pintes per aquí, vale? I ho fem amb cert matís i amb certa distracció per dir, ja sé que no és de ben educació, però jo miro certes persones. Doncs clar, jo era el raro allà, era l'estrany. Està molt bé. I veure també persones que viuen la profunda alegria. La profunda alegria viscuda en la celebració també religiosa. Capacitat de celebració. Mireu, aquesta era una altra fotografia en aquest canyís, era una capella que tenia al camp de refugiats, i aquesta fotografia són nens dansant, que dansen cançons de missa. Va ser una experiència emocionant, no hi ha altra paraula, per mi la primera eucaristia que vaig dir. També vaig poder dir misses en lingala, perquè és una llengua que és molt fàcil, es diu tal qual es llegeix, i vaig veure un dia per sobre que el capellà ho deia i dic, això m'atreveixo a fer-ho. Llavors vaig anar dient misses i així li vaig alliberar, i va ser molt divertit com la gent, també com vens en un territori com el que vinc aquí, no? I entens la importància de parlar la llengua del lloc, oi? Doncs llavors amb això vaig intentar-ho. Amb el bari, que era aquella, és absolutament impossible, en unes lletres i impossible, però en aquesta em vaig atrevir. Doncs la joia de la celebració, la joia
Jo em vaig emocionar en algun moment. Quina capacitat té la gent de celebrar, celebracions interminables i tal, 5 hores de missa, una cosa tremenda. Bueno. I la perseverància. Mireu, amb això ja aniré acabant. Aquests senyors són catequistes. Com veieu també les files no és que siguin molt rics, diguem-ne, són gent molt pobra. Mireu, aquests senyors, la presentació del taller, això era un taller en una església que estaven construint, capelleta que estaven construint en aquell poble, a Tore, a 1 hora de Llei, més o menys. Bueno, en aquesta església van començar el taller i el taller era començar-se a presentar. No? I la presentació era, jo em dic, no sé, Abdulai o John, el que sigui. No? Llavors la presentació primer va començar. Jo em dic Abdulai, tinc 10 fills, continuen vius 8. Jo em dic John, tinc 5 fills, continuen vius 1. Jo em dic tal, Frank, això 20 persones, 4 fills, cap està viu. Clar, t'asseguro que et vas fent petit a mesura que vas escoltant això. La perseverància de persones que després, amb tota normalitat, viuen també l'experiència de la mort i la vida, i per tant, el concepte de la mort i la vida és unes categories una mica diferents. No? I te n'adones també que la dignitat i la perseverància està en altres temes. No? I la dignitat també de la dona, que ara després també us parlo. No? La dona, aquesta persona, aquesta noia que està aquí a l'esquerra, es diu Casara, i era una de les... Bueno, és Casara Mary Rose, perquè cada persona té 70 noms, però aquesta dona és també exrefugiada. Treballava al JRS i bé, estava donant un curs amb professors. Estàvem era el bar del poble, no? Això sí, el futbol, tot el que vulguis, ja veieu el Premier League, els equips anglesos, tots estaven fanàtics. I veies gent que hi havia, arribava a una certa línia en alguns bars, en 2 bars, no hi havia televisions un parell en el poble, doncs sortia això, no? Sí, hi havia certs contrastos, no? Encara també es veien. Doncs aquesta gent, veieu aquesta noia que portava el seu fill a les esquenes, no? Amb la típica bossa, aquesta tela, i bé, anàvem fent el taller, un taller que era algunes coses molt de com promoure també l'abandonament femení, el tema de l'assetjament sexual també en el món de l'escola, el tema que es donen casos greus d'això. La dignitat d'aquesta dona, de capacitat de donar-se, havent tingut una experiència que dius, jo he sortit del camp de refugiats, he trobat un treball, tu, a vivir, no? Doncs no. Finalment, aquestes dones, aquests bidons, un bidons aquests era, per exemple, la meva dutxa, llavors pesaven 15 quilos, quan estaven plets pesaven. Hi ha la dona africana, no? La capacitat que té la dona africana, doncs això, no? D'aquesta estampa dels grans cabassos o els objectes, doncs me les vaig trobar donant una volta en el camí i llavors vaig fer una foto i van estar superfelices. Quan van veure's a la foto va ser una cosa meravellosa. No? En aquell mateix camí em vaig trobar un senyor. Llavors s'atura i amb un somriure d'orella a orella es presenta i llavors jo em presento també i llavors em diu, tal, molt bé, encantat. Llavors canvia la cara, de cop i volta i diu, vinc d'enterrar la meva filla, 3 anys. Clar, jo em quedo gelat, no? Perquè clar, pensava dir, que m'anava a explicar la seva vida. I clar, I'm so sorry, llavors començo a parlar i li dic si vol venir a la parròquia i no sé què, i no sé, surto com puc, perquè clar, em quedo talladíssim, no? Al final, el que em va sobtar va ser la capacitat que va tenir de recobrar el somriure i de dir, he estat encantat de parlar amb tu, que vagi bé, i se'n va. Jo em quedo dient, duix, no? Dient, moment, una mica de respiració, no? Em va impactar molt. Va impactar molt la capacitat de viure, primer, la trobada interpersonal com un moment sagrat, no? I això aquí és una de les coses que hem perdut, la trobada entre persones com un moment d'infinit, de dir, no, ara l'altre és el principal. No? Bé, i finalment l'última fotografia, l'última muntanya que veieu allà al darrere és el Congo. I jo us posava aquesta fotografia primer per dos motius. Primer, la quantitat de verds. Aquí en la fotografia tampoc el fotògraf, soc jo, que soc una d'amateur, és ja dir molt amb mi. Però bé,
com que sempre es queixen de que no faig fotos, doncs vaig fer fotos. I llavors vaig fer aquesta. I que tampoc és que sigui el millor del món, però és una foto que reflecteixen els verds del paisatge i després un paisatge pacífic, era meravellós aquest paisatge, un paisatge que plora, perquè aquest és el paisatge que va veure el gran flux migratori que del Sud-Sudan se'n anava cap al Congo i del Congo cap al Sud-Sudan. Aquest és per mi, com diríem, la màxima exponent del contrast que vius a l'Àfrica, del màxim patiment però la màxima joia. Per tant, quan tornes a Barcelona, i us he dit abans, no? Tornes al que és l'altre planeta, no? El que no és el planeta Terra, que és un altre planeta, que és aquest d'aquí, doncs te n'adones que has trobat i has connectat amb el nucli més profund de tu mateix. Perquè si aquí no tens temps per fer res i t'agafa l'angoixa, allà tens angoixa perquè tens temps per tot. I per tant has de gestionar el temps. I la trobada interpersonal hi ha temps per parlar, per trobar-se, hi ha temps per perdre, hi ha temps per estar, hi ha temps. Per tant, hi ha temps per trobar-se amb un mateix. I el trobar-me amb gent, amb aquesta dignitat, però també intentar albirar fins on l'ésser humà és capaç de resistir, fins on l'ésser humà és capaç d'aprendre, doncs és un aprenentatge del qual dono moltes gràcies a Déu i també dono moltes gràcies a persones que ens ensenyen que és possible viure amb sentit. No? I per tant, ara intentar viure aquí també amb sentit en un món que corre, no? Que també això és tota una empresa, oi? Doncs bé, moltes gràcies. Jo et volia preguntar, dins de tot el que vas viure, hi va haver algun signe de canvi en el sentit que ells s'adonin que ho poden fer millor, que diguéssim treballant junts, tu posaves l'exemple del pagès, no? Que treballant junts i obtenint les eines que necessitin, encara que les hagin d'anar a buscar fora, poden arribar a fer-ho més bé, unint-se al nord i al sud poden aprofitar els recursos del petroli i viure junts millor, és dir, ja sabem que això potser és idealístic també, no? Però vas trobar algun símptoma de canvi en el sentit que vagin per aquest camí? Sí i no. Sí, perquè sí que hi ha signes, perquè hi ha persones que tenen sentit comú. Primer, el viure pacíficament, clar, a base de 23 anys de guerra aprens que al final ja no dura més, no? I dius, al final ja deixaràs de matar-te, no? Algun dia, 23 anys. Però, per tant, per començar això, parlar en general de l'Àfrica és agosarat, però sí que m'agradaria parlar o respondre a aquesta pregunta parlant que hi ha parts de l'Àfrica que viuen en la consciència i viuen una organització i un funcionament que se n'estan sortint. Jo crec que, per exemple, països com, diguem, jo he vist a Kènia persones, organitzacions, sistemes, països, regions, que se'n surten, altres països se'n van sortint. Per tant, sí, però jo crec que hi ha certes etapes o certes que sembla com una tragèdia grega, que és al final un designi que ha de passar, no? Que és que el protagonista hagi de morir, doncs el mateix amb la corrupció. No? Dius, sembla que hagin de passar per les mateixes fases que tots els països han passat i dius, però com pot ser possible, no? Que no n'hagin après? Llavors penses en el teu país i dius, bueno, clar, pobres, que facin el que vulguin, no? Dius, nosaltres també veus Bárcenas i companyia i dius, bueno, també ens podria caure a la cara de vergonya, no? Per tant, tampoc n'aprenem nosaltres. Per tant, hi ha un misteri de la condició humana també que... Però hi ha clars signes d'esperança de que sí, de que primer doncs hi ha un desig i hi ha una possibilitat. Àfrica té moltes possibilitats i sobretot té molta dignitat. I jo crec que podrem, i hi ha molta força, i després també perquè hi ha la força de la humanitat allà. Nosaltres som grans, als nostres països parlo, en canvi hi ha la força de la joventut, i un país jove, ostres, empeny fort, notar com no solament l'església, el país és jove, és molt impactant. Clar, tu vens de països, perdoneu-me així, de gent gran, països grans, ancians, diguem, Europa anciana. Quan veus l'Àfrica jove, no, quina força captes, no?
però bé, amb molta ambigüitat, i acceptar l'ambigüitat i la no linealitat en les coses és molt important, no? Però sí. Aquí tenim una crisi important, a partir de la qual no tornarem mai allà on érem, on famílies properes se'ls aplega el dòmino de perdre la feina, de perdre el pis, etc etc. Aquests valors que tu descobreixes allà, a veure si ens poguessis dir alguna pauta de com això ho podem aplicar aquí, en un context nou i amb una crisi que reivindica un canvi d'equilibri mundial, un canvi no només en ordre econòmic, sinó un canvi de valors, de forma de viure i de forma de plantejar moltes coses. Per començar, ja us he dit, jo vaig tardar 3 mesos en reaccionar, que estava aquí, 3 mesos. El que passa que també a base de tortes i de reunions al final acabes reaccionant i et fan reaccionar, però sí, llavors jo vaig anant a la teva pregunta, per començar jo vaig dir, clar, estem en una crisi innegable, però la capacitat que podem tenir d'aprendre, jo diria dues grans coses. La xarxa de solidaritat que una tribu presenta és espectacular. Per tant, jo crec que la xarxa de solidaritat que també ha emergit actualment en certes famílies que han retrobat com estratègies de suport que havien estat oblidades. O sigui, jo encara puc apel·lar a la meva infància per entendre que el món tal com el teníem i les xarxes de solidaritat interfamiliars que es tenien en els anys 60-70 eren molt més desenvolupades que ara. Ara la societat s'havia disgregat i s'havia anat individualitzant. Per tant, la capacitat de solidaritat, de dir jo avui t'ajudo i tu m'ajudaràs perquè ets de la meva sang. Bé, doncs això també, ara, però entendre que el lligam no solament és de sang, sinó és un lligam humà, pel fet de ser éssers humans, jo crec que això podem aprendre. I després, la capacitat de viure amb menys i de viure feliços amb menys. Clar, és molt més fàcil fer el camí d'acumular que de desprendre's. I més si no ho fas voluntàriament. Perquè si ho fas voluntàriament pots... Clar, jo ho puc sublimar religiosament. Jo he fet renúncia de moltes coses, de la potència que podria tenir potser, o no, jo què sé. Però vull dir, he fet una renúncia, però clar, quan la fas voluntàriament és molt diferent que quan te la fan fer. I sobretot quan tu estàs convençut que és injust. I és veritat que és injust. És a dir, quan la persona està vivint un emprenyament, perdoneu la paraula, existencial dient a mi el món que em van dir, que em van presentar a l'escola, a la universitat, en la televisió, tal i qual, aquest món aquí que em diguin on està. Perquè em van dir que quan acabés la carrera amb els 70 màsters que he fet farien cua per contractar-me i el que estic és jo fent cua a l'INEM. I llavors dius, assumeixes aquest discurs i és veritat, l'hem d'assumir i és real, però també assenyalar a l'altre és dir, primer, tu ets digne i aquesta dignitat ningú te la traurà, però de l'altre, no és més qui té més, no és més qui té més. El tenir i el ser no és una igualtat, que abans teòricament dèiem que no, però ens la crèiem i la vivíem i estava molt arrelada, i ara a base de patacades ens n'estem adonant que no. Serien aquestes dues grans aprenentatges, però que també és veritat que és una llàstima no fer-los així a base d'aquesta crisi, però bé, sí, és veritat. Has repetit diverses vegades la capacitat de viure amb poc. Aquest és un país que ha estat durant molts anys i són països que han patit molt i que a hores d'ara tenen un nivell de vida que per ells és molt bo, que és aquesta capacitat de viure amb poc. Nosaltres, que cada dia estem tirant més enrere havent aconseguit això, jo crec que aquest país també, conforme vagi avançant, també anirà desitjant més, no se conformaran tampoc. Crec que és una de les condicions humanes que no ens podem eludir. Com els gegants asiàtics es despertin i comencin a demanar el que nosaltres tenim, fotrà un pet tot això que hi ha... Perquè clar, per tant,
Però ens hem de convèncer que aplicant aquesta lògica, que és molt lògica, però que, no, que és, diguem, humanament matitzable, és insostenible. O sigui, si ens convencem realment, perquè està comprovat, que no hi ha per tothom, i que si tothom vol tenir el que nosaltres hem tingut i arribar al dispendi irracional, que és allò de campi qui pugui i qui primer arriba es queda amb més, això ho fa tothom, aplicant aquesta lògica al final arribarà, què passa? A que tothom aspirarà al mateix i per tant tornarà a esclatar la violència. Diguem, el problema de la pau al món no és un problema de violència, és un problema de justícia. No és un problema que la gent sigui violent en els seus gens, sinó que la gent vol allò que l'altre vol. I quan veu que el que l'altre té no s'ho mereix més que ell, ho vol. I per tant, quan creu que injustament li han arrabassat allò que és seu, i s'hi afegeix l'ingredient de la desesperació, doncs arriba la violència. I aquí hem vist augment de la delinqüència i a l'Àfrica podem veure l'augment de la violència. Afegit amb l'element tribal, que hi afegeix un dramatisme amb el tema, per exemple, Ruanda i Burundi, tremendo, no? Que això fa silenci i calles. No? Però tornem al tema. No? Per tant, sent cert el teu raonament, i que voldran, i és veritat, i aniran a més, al final hem de dir-nos a nosaltres a la cara i dir-nos-ho. És que el que deia abans, clar, el Joan, no? És que diguem-nos-ho. O sigui, no arribarem, no tornarem al lloc d'on venim. Però no perquè diguem d'on veníem era el cel, no, és que era l'infern. Perdoneu, l'infern en què? En dir, és que era l'individualisme portat a l'extrem i això ens ha portat, en alguns casos, si no hi ha elements de correcció, a que no podem deixar que l'altre estigui al marge del camí i jo pugui tenir molt. No puc restar impassible a això. Bueno, però evidentment, quan hi hagi països que justament es desenvolupin, ens haurem de seure i parlar. Ens haurem de seure i parlar. Gràcies, Enric. Ens has emocionat, no és més qui té més. Ens has arribat al moll de l'os, ha sigut una de les xerrades que jo crec que ens ha fet pensar més a tots, perquè haurem d'aprendre a viure amb menys i aquest és el camí, tampoc passa res, De fet és que tenim coses que no ens serveixen per res, ens fan més mal que bé. Gràcies. La propera xerrada és el dia 7 de desembre, parlarem de la Montesa, espero que vingueu tots i més. Al gener farem l'assemblea i doncs ja està, res més. Veig la cara de l'Enriqueta i m'emociono.